Les desavinences de l'executiva local d'Esquerra de Girona amb l'actual portaveu al consistori, Maria Mercè Roca, han empès a l'escriptora i política fer un pas enrere en la seva activitat política, així com bona part del grup municipal. Roca assevera que s'ha sentit menystinguda per la feina feta amb aquests 3 anys. Les coses, quan no van bé i no s'arreglen, tendeixen a anar més malament encara. I finalment, doncs, ha arribat a un punt en què jo he sentit que se'm qüestionava, he sentit que no es valorava la feina que nosaltres fèiem al grup municipal, he sentit que no sempre se m'havia tractat amb la honestedat que jo reclamo sempre i que jo intento sempre, doncs, tractar molt bé les persones. Roca, però, va més enllà i les crítiques que al partit són contundents quan acusa la formació republicana de menjar-se els seus propis fills. Però jo sí que puc parlar d'una tendència que té Esquerra Republicana, com a mínim a Girona, que és fer com el déu Júpiter. I el déu Júpiter el que feia és que es menjava els seus fills. Anava tenint criatures i se les anava menjant elles mateixes. Doncs aquesta imatge de la mitologia a mi em serveix per dir és això, no? És a dir, Roca va obtenir 4 regidors el 2015, quan la formació no tenia ni representació al consistori. Les enquestes indicaven que Roca tenia un alt grau de coneixement entre la població. Ara, però, la formació haurà de buscar relleu. Roca lamenta que el partit posi per davant la formació o el projecte a les persones. Hi ha hagut també, penso, una manera diferent de veure la política. Per mi la política i allò que s'ha de posar en primer lloc, quan parlem de política i quan parlem de tot, són les persones. Perquè si no tenim les persones a dalt de tot, en primer lloc, i en segon lloc, i en tercer lloc, no val la pena que fem res, perquè tot s'ha de fer per les persones. Perquè si no es fa per les persones, res no té sentit. Aleshores, quan a mi em diuen, no, és més important el projecte, doncs jo veig que no anem en la mateixa línia i penso que l'entesa no és possible. L'actual diputada Anna Caula és una de les possibilitats que estudiava el partit, però hauria declinat aquesta possibilitat. A un any vista, els republicans hauran de buscar el relleu, entre els quals també hi ha el senador Quim Ayats.